La Mancomunitat de la Taula del Sénia va celebrar a Morella el seu desè aniversari amb un acte especial que va comptar amb la presència del president de la Generalitat, Ximo Puig. Van estar presents altres primers edils i tinents d'alcalde que han format part de la Mancomunitat, de municipis de Castelló, Tarragona i Terol, així com els actuals membres. També van assistir la consellera d'Agricultura de la Generalitat Valenciana, Elena Cebrián, i el seu homòleg d'Aragó, Joaquín Olona, així com el secretari autonòmic d'Agricultura, Francisco Rodríguez Molero, i el diputat provincial, Pablo Roig. Precisament, la localitat dels Ports va ser el marc, un 17 de desembre de 2005, de la constitució d'aquesta entitat que compta amb 27 municipis, dels quals 15 són castellonencs, 9 catalans i 3 aragonesos. El president del Consell reivindicava entitats com aquesta. És una entitat, efectivament, que ha jugat un paper molt interessant de punt de trobada entre Catalunya, el sud de Catalunya, el sud d'Aragó i el nord de la Comunitat Valenciana. I se necessiten en aquests moments molts de punts de trobada, molts de punts d'encontre i punts per a treballar conjuntament per fer les coses millor i per ajudar que la ciutadania tingui els serveis públics que se mereixen, tant de l'interior com de la costa. Però en aquest cas és molt important reivindicar tot el que és l'espai este fronterer que moltes vegades ha estat abandonat pels punts de decisió. Puig era l'alcalde de Morella quan es va constituir la Mancomunitat i defenia el paper d'aquestes institucions que uneixen territoris. Més que mai té una gran actualitat, una gran virtualitat el que hi hagi treball conjunt des de comarques de distintes comunitats autònomes. I després és veritat que, a més, hi ha hagut moments millors i pitjors, hi ha hagut moments en els que s'ha tingut més suport per part del govern d'Espanya i per part dels governs autonòmics que altres, però en qualsevol cas és evident que s'han fet accions molt positives per a les infraestructures, per als camins, per a la reindustrialització també en part, i sobretot han tingut un projecte per alguna part de la comarca, dels olivers mil·lenaris i tal, que ha sigut molt important. Durant la commemoració es va destacar la unió i la posada en comú d'atributs que expliquen les localitats que estan en l'entitat, agrupant geografia, història, llengua i cultura. Aquest acte volia demostrar que segueix creient en el projecte. 10 anys, doncs jo crec que fa il·lusió també celebrar-ho. Pensàvem que el puesto perfecte era Morella, perquè així vas començar tot, i jo crec que era el moment de fer un xicotet acte senzill. La veritat és que estem contents, la participació de tota la gent que ha vingut. La veritat és que dona idea de que la gent segueix creent en el projecte de Mancomunitat, aquesta forma de treballar conjuntament territoris de 3 comunitats autònomes distintes, i com tu bé has dit, han passat èpoques molt roïnes últimament, però pareix que el 2016 se presenten esperances en nous projectes il·lusionants i de futur. La Taula del Sénia compta amb diverses accions que s'estan portant a terme actualment i d'altres que estan ja previstes a realitzar properament. Tenim en marxa un taller d'empleo que s'està portant a terme entre Rossell i Vallibona. També tenim un projecte de la Fundació Banco de Santander que serà pel 2016-2017, projectes d'ocupació pel que serà la part dels joves en la part catalana, i altres coses que ja tenim una mica en ment i que pensem que este 2016 se faran una realitat. I jo crec que Ramsés Ripollès també serà un bon president de la Mancomunitat com els 9 anteriors que han estat. Una mancomunitat que uneix a 3 comunitats autònomes en benefici dels pobles que formen part de la mateixa. Tenim moltes coses en comú. Sí que hi ha unes barreres administratives que estan ahí, però jo crec que n'hi ha que superar-les i els problemes són els mateixos a un costat i a un altre del riu Sénia i a l'Aragó, en el qual pensem que és important que treballem conjuntament per afrontar aquests nous reptes que ens depara aquests nous anys. La darrera part de l'acte va ser un reconeixement als pobles i regidors presents que han format part i formen part de la Mancomunitat, obsequiant-los amb oli d'oliveres mil·lenaris, el símbol més reconegut de la Taula del Sénia. Els municipis que formen part de la Mancomunitat superen els 113.000 habitants i els 2.070 km² d'extensió.